La coronació de la Mare de Déu dels Gitanos, la Majarica Lee, ha complit 25 anys. Per a celebrar-ho ahir es va fer una romeria fins a la plaça de la Mare de Déu dels Desemparats de València. L'arquebisbe de València, Carlos Osoro, va presidir la missa en el seu honor. La Mare de Déu gitana va entrar a la plaça de la Mare de Déu en romeria. Li diuen Majarica Lee i representa el misteri de la maternitat divina. La imatge de l'escultor José Luis Vicent va visitar la Mare de Déu dels Desemparats. Missa rociera presidida pel arquebisbe de València, Carlos Osoro. No vol que faltar a la cita la directora del col·legi Madre Petra de Torrenta, on es troba la imatge. La religiosa Gertrudis Rol ha cuidat l'ermita de la Majarica Lee al vedat. Satisfacció molt gran ve que hem arribat a complir els 25 anys de la Virgen cuando la coronamos. Y el testimonio que se está recibiendo por todos los gitanos y por toda la gente de conocerla cada día más, de quererla, amarla y darla a conocer a todo el mundo. L'associació Joan Pau II Gitans i Marginats ha enviat al papa Benet XVI un quadre que recorda la coronació de la Majarica Lee fa ara 25 anys.